motiu del 6 de febrer, que és el Dia Mundial contra l'Ablació, llancem una nova campanya que es diu El Propósito que sí se cumple. Està destinada a que les persones que vulguin ajudar-nos ens puguin ajudar a complir el propòsit d'acabar amb la mutilació genital femenina, especialment a Mali i a Kènia. I nosaltres, a la seva vegada, ajudem aquesta gent a complir els seus propòsits. Ara, a principi d'any, doncs, tots ens fem propòsits de deixar fumar, d'anar més al gimnàs, de fer dieta, no? Doncs és una miqueta... Nosaltres ajudem a complir aquests propòsits i vosaltres ens ajudeu a acabar amb la mutilació genital femenina. Evidentment, pels nostres projectes el que necessitem és suport econòmic, perquè la nostra feina ja l'estan fent treballadors especialitzats en això, i l'ajut que nosaltres donem a la gent perquè compleixi el seu propòsit és bàsicament a través d'apps i de missatges al mòbil que els ajudaran a realment complir aquest propòsit, doncs de deixar de fumar, de fer dieta, el que sigui. Són missatges encoratjant-los i preguntant-los com vas, estàs complint, vinga, ànims, sí, d'aquest estil. Hi ha diferents tipus d'aportacions, també en funció de lo que la persona ens ajudi a complir aquest propòsit d'erradicar l'ablació a Mali i a Kènia, doncs si apadrina una nena, nosaltres li donarem les apps, li enviarem missatges i l'ajudarem molt més, i també si fa una petita aportació puntual, doncs a lo millor doncs, només l'app, no?, que l'ajudarà a complir aquest propòsit. Actualment són 100 milions de dones i nenes les que han patit l'ablació i cada any són 3 milions més les que estan en risc de patir-la. Afortunadament, cada any anem millorant. A Kènia ja hem aconseguit passar d'un 98% del percentatge de l'ètnia que nosaltres treballem, que practicava l'ablació, pràcticament al 50%. O sigui que realment estem veient ja resultats dels projectes. Però sí que és veritat que encara queda molta feina per fer, encara queda aquesta meitat de les nenes d'aquesta ètnia que passen per l'ablació. I a Mali encara ens està sent més difícil, la legislació no ajuda, i llavors sí que hem aconseguit que aproximadament un terç de la població amb la que treballem decideixi abandonar aquesta pràctica, tot i que encara hi ha vegades que ens trobem algun cas puntual de gent que ho fa clandestinament, però sí que ens està costant més perquè és el que diem, no? La legislació no ens ajuda a Mali. Per exemple, a Nigèria, aquest any, efectivament, el 2015, van prohibir l'ablació. Sí que s'estan fent avenços, tant a nivell comunitari, que és com treballem nosaltres, com a nivell legislatiu. Les legislacions ajuden, el fet de que estigui prohibit a nosaltres ens ajuden a reforçar la nostra feina, però sí que és veritat que moltes vegades està prohibit, però no es pena realment la pràctica, o els casos no arriben a ser coneguts per la justícia, vull dir que és tot un procés. Aquest any també, a part de la campanya, presentarem aquest informe que ha fet una especialista en ablació, una infermera, sobre la nostra feina a Kènia i que fa molt d'èmfasi al treball conjunt entre la prevenció de l'ablació i la prevenció de matrimonis infantils, que moltes vegades van molt lligats, i després a la feina també d'empoderament de les dones. És a dir, moltes vegades les nenes es casen o pateixen l'ablació per poder casar-se perquè les famílies necessiten la dot de casar aquestes nenes, no? Si aquestes nenes s'escolaritzen, si aquestes nenes tenen accés a millors feines, serà més difícil que les seves famílies es vegin obligades a fer-les passar per l'ablació i a casar-les molt jovenetes, no?, amb 12 o 14 anys. És un problema cultural i és un problema econòmic, sí.